Aquest és l'aspecte que presenta a hores d'ara el cambril de la Verge de Montserrat, i és que aquest espai i les avantsales que hi porten estan en plena restauració. Concretament s'està treballant en els frescos de dues zones, les de les avantsales, que són obra de Pere Obiols, i les del cambril de l'artista modernista Joan Llimona. Al ser obres d'artistes i èpoques diferents, els treballs es compliquen. El problema més important en què s'han trobat amb les pintures de Pere Obiols, de les avantsales, són les diferents intervencions que s'hi han anat realitzant. El que serien les pintures de les avantsales, que estan pintades per Pere Obiols amb la tècnica del fresc, el que ens trobem sobretot és que són unes pintures que havien estat intervingudes amb anterioritat. Heu de pensar que és una zona de pas, que per tant ha sofert cops, ratllades, pèrdues fortuïtes, i tots aquests elements es van restaurar amb anterioritat. Es van repintar i sobretot se'ls van posar fixatius i barnissos. Tots aquests materials amb el temps s'envelleixen, s'enfosqueixen i fan que es desvirtuï la policromia original. Per tant, sobretot en aquest espai el que estem fent és eliminar tots aquests materials afegits i envellits per fer la neteja de les pintures. El cambril, de moment, s'hi comença a actuar, però tot sembla que serà més fàcil la intervenció. Les pintures de Llimona de la cúpula estan enfosquides pel pas dels anys, tenint en compte que es van fer entre 1896 i 1898. La part del cambril que va pintar Llimona són les pintures anteriors i són amb una altra tècnica. Combinen el marouflage, que és el fet de pintar sobre una tela i adherir-la al mur, i amb pintura directament sobre el mur. En aquest espai, per ara, no hem trobat que hi haguessin restauracions anteriors i el que tenim simplement és la brutícia dels últims 130 anys acumulada en aquest espai. Fum de ciris, pols, teranyines... Per tant, és una neteja relativament més senzilla, però que també ens permet recuperar la lluminositat de les pintures originals que estan completament enfosquides. De fet, a la cúpula mateix s'hi pot apreciar la firma de Joan Llimona i un text en el que també es diu el nom de la mecenes que les va fer possible. Aquestes obres de restauració estaran acabades a mitjans de març, abans de la Setmana Santa. A partir de llavors, els pelegrins que pugin al cambril de la Verge podran veure ja el resultat final d'aquests minuciosos treballs. Un cop restaurades les pintures recuperaran la transparència, la brillantor, els colors originals que tenien i que havien quedat completament desvirtuats per les capes de brutícia i tots aquests materials afegits i envellits. Unes obres que formen part de la posada a punt de Montserrat per celebrar el seu mil·lenari, que començarà el proper setembre.